El peixi rissat. Havia una vegada un vaixell petitet. Havia una vegada un vaixell petitet que no podia, que no podia. La història que us contaré no passa a dalt del mar, sinó passa a dins. Uah! Hi havia una vegada el peix irisat. El peix irisat era el peix més bonic de tot el mar, perquè tenia 1, 2, 3 and 4 escates, les escates més boniques i brillants de tot el món. Però resulta que el peix irisat estava trist, així. Sabeu per què? No tenia cap amic. Va tenir una idea: compartir les escates amb altres animals del mar. La quan escata es va arrencar i va decidir donar-li al peix-peixer. Peix-peixer, et porto l'escata! El peix-peixer de la canya, de la canya. El peix-peixer de la canya, el sarronet. La Chu escata es va arrencar. Ja! I va decidir donar-li a l'estrella de mar de color verd. Estrella de mar, estrella de mar, estrella de mar, de color verd. La Tree Escata es va arrencar i va decidir donar-li al pot taronja. Ui, la nariz. Au, l'orella. Ui, aquesta escata. El pop taronja, el pop taronja, el pop taronja és amic meu. En aquell raconet de mar es va formar una colla d'amics. I sabeu com es deien? Els amics de l'escata brillant. El peix irisat aquella nit va decidir fer una festa. Amb el peix peixet, amb l'estrella de mar de color verd i amb el pop taronja. Sí! I no una festa qualsevol, sinó una festa amb aigua salada i bombolles de sabó. El peix irisat ha compartit les escates amb els seus amics i el conte contat ja s'ha acabat i el peix irisat ja és feliç. Amics i amigues, tot sortirà bé.